Neftis Laboratoris és una empresa fabricant a tercers de cosmètica i medical device, oferint serveis de full service a clients que busquen qualitat i excel·lència en el disseny, desenvolupament, producció i acondicionat fins a obtenir un producte acabat a punt per la seva distribució. Tot això ho fem amb un equip de més de 80 persones integrats en un sistema de gestió de qualitat certificat per dues ISOs, amb uns valors corporatius molt, molt marcats en termes de sostenibilitat i responsabilitat social que ens han portat a aquest creixement i a aquest èxit. Els nostres projectes futurs a Neftis estan basats en l'ampliació de les nostres instal·lacions i sales blanques i la inversió en producte sanitari injectable en àmbits de la medicina estètica i regenerativa.